A Calella i Pineda de Mar, pels vols de Tots Sants, la tradició mana anant pelegrinatge fins a l'abadia de Montserrat. Enguany, 500 persones de Calella i un centenar de Pineda de Mar han participat durant 5 dies d'actes religiosos i d'altres més de caire social, com ara una castanyada o jocs pels infants. Les dues delegacions van fer ahir, durant la missa conventual, les pregàries en què van demanar per la gent gran, els infants i les persones i famílies que ho passen malament. Demanem a Santa Maria la seva maternal protecció sobre les nostres famílies i la nostra comunitat europea. I confiem de manera particular als infants i als malalts. I demanem que ens acompanyin al camí de la vida, perquè arribem a ser veritables fills en el fin, que ens ajudi a conèixer Crist, seguir-lo com a deixebles i donar-lo a conèixer el nostre món. La Romeria de Pineda som un any més Montserrat, on hi trobem fe, salut, família, amistat i excursionisme en una terra que estimem i que ens fa tornar any rere any. Davant la situació que viuen moltes famílies d'arreu, demanem a la Mare de Déu que ens ajudi a fer camí en la fe i en l'esperança en un bon millor, així com la pau arreu del món i sobretot a la terra de Jesús, perquè sigui un lloc de trobada i no pas de conflicte. Durant la seva estada a Montserrat, els calellencs van ser rebuts pel pare Abat. L'alcaldessa de Calella va lliurar diversos obsequis representatius de la ciutat a Josep Maria Soler. La romeria a Montserrat es viu en un ambient familiar, ja que es donen cita a famílies senceres amb diverses generacions presents. Es poden veure infants, joves, avis i àvies implicats en totes i cadascuna de les activitats programades per la tradicional romeria.